Durant tot el dia d'avui, els autobusos són gratuïts a Terrassa. La ciutat commemora el dia sense cotxes el 22 de setembre i incentiva així l'ús del transport públic en detriment del vehicle privat més contaminant. Durant tot el matí, el servei ha funcionat amb normalitat i els conductors repartien tiquets per mantenir el control de passatgers i l'assegurança de l'usuari. A falta de dades oficials, algunes línies ja han notat un lleuger augment de passatgers. Entre la majoria dels usuaris, tant els habituals com els esporàdics, la gratuïtat del bitllet els ha sorprès gratament. ¿Saben que hoy es gratis? No lo sabía. De mi casa cojo el 5, luego para abajo cojo el 4. Hoy cogeré el 5 y luego el 4. Luego cogeré el 8 para arriba. Pues nada, que yo, bueno, yo aunque no me sea gratis, tengo mi tarjeta del año, ¿eh? A mí me da gratis del año. Él no, él lo tiene que pagar. Para la gente que tenga que pagar hoy, que se suba. Que pase hoy tranquilo. Vaya, digo yo. Estamos 25 años llevándolo. Hombre, aquí en Terrassa es una de las líneas, uno de los pueblos mejores de servicio que hay. Doncs sí, jo no ho sabia, m'ho ha dit la meva mare que sí que l'ha fet servir avui al matí, però jo la veritat és que no sabia que avui era gratuït. Crec que la solució seria que fossin els preus més econòmics i tot això, igual que la rebaixa aquesta que han fet de fins al desembre, que també és temporal i farien falta solucions més que estiguessin, que es quedessin. Em sembla genial que avui sigui gratuït. És la primera vegada que agafo el bus en un any i m'ha sorprès que sigui gratuït. L'Ajuntament de Terrassa va acordar per unanimitat que durant el dia sense cotxes d'aquest setembre no es pagués el bitllet de l'autobús, una mesura per fomentar una mobilitat més sostenible per la baixa contaminació que genera el transport públic. La gratuïtat de l'autobús d'aquest dijous culmina la Setmana Europea de la Mobilitat Sostenible, que durant 7 dies ha fet servir el lema Combina i Mouta per al foment de la intermodalitat en el transport col·lectiu.